Si prens dades de Can Coll i ho fas des de fa tants anys, des de fa 17 anys, Sí. Ets expert en això, en meteorologia històrica. Llavors, anècdotes d'alguns episodis especialment greus o d'alguna cosa... Bueno, a veure, jo expert en meteorologia o climatologia històrica, podríem dir-li així, sí, conec que el temps de fa segles, fins i tot. Però el temps des que estic aquí, clar, el fet de venir cada dia sí que et deixa a vegades marca en els episodis més rellevants, saps? Jo puc recordar precisament l'any 2009, que vam tenir, em sembla que va ser un 24 de gener, que una ventada brutal aquí a Collserola es van portar la tira de pins. El problema del pi és que és un arbre molt alt en una arrel molt petita i com van tenir vents de 120 o 130 km per hora, gairebé un huracà, perquè són vents de tipus huracanat, es van portar la tira. La copa del pi feia de l'efecte vela que es deia i s'emportava l'arbre sencer. I van haver-hi llocs que estava trinxat tot, semblaven com si fossin escuradents allà tirats per terra i escuradents de 10 metres. També jo recordo, per exemple, la nevada del 8 de març del 2010, que aquí vam tenir un pam de neu, va ser una nevada, ja dic, jo vaig tenir que deixar el cotxe a baix perquè no es podia pujar de la quantitat de neu, ni en cadenes. Vaig tenir que pujar caminant perquè la veritat és que les vistes que hi han des d'aquí s'ho valia. I bueno, doncs mira, la veritat és que va ser la nevada més gran. Aquesta és la nevada més gran que hem tingut. Hem tingut altres nevades, mira, el 20 de març de farà, jo diria que va ser farà uns anyets, ara no recordo, que just el dia de començar la primavera va caure una nevada. I bueno, també altres episodis, ja et dic, de pluges. Jo recordo un dia, va ser l'any, no recordo l'any, va ser el mes de desembre, farà 2 o 3 anys, un dia de desembre van caure 280 litres d'aigua, que va ser la pluja més gran que ha caigut aquí en un sol dia. Va desbordar el pluviòmetre, que caben 220. Vull dir, una pluja brutal, va ser una cosa bestial. I bueno, se'n van portar el camí, bueno, va fer destrosses a tot arreu, les rieres baixaven fins a dalt, bueno, és el que hi ha. És la gràcia una miqueta els punts, ja veieu que per sort o per desgràcia no són molts els episodis aquests, però realment sí, n'hi ha i d'alguns i destacats, saps? I avui plou, però nosaltres una altra de les coses que podem recordar, la gent que treballem aquí, mai havíem vist la bassa de Can Coll seca. El 2023, 2024 s'ha secat del tot. Això no ho havíem vist, la gent que treballem aquí, mai. Sí, perquè hem tingut els 3 anys més secs, i ja no parlo només de l'estació meteorològica d'aquí de Can Coll, sinó ara agafo, per exemple, el Fabra, que és una estació que porta des de l'any 1905, i realment mai havien tingut 3 anys tan secs medits, des que hi ha dades, des del 1905. Sí que antigament, el que parlem de la climatologia històrica, sí que trobem a principis del segle XVIII, 1812-1824, períodes tan secs com els que hem tingut o més. I llavors estem parlant d'uns nivells de pluja gairebé desèrtics o subdesèrtics. Clar, un any és una baixada important. Si ja són 3 anys seguits de pluja molt més baixa, s'asseca la bassa, s'asseca el pantà de Sau i s'asseca el que faci falta, saps? Llavors, què va passar? Que la bassa aquesta es va quedar sense una gota d'aigua, però és que miraves per tot arreu, anaves per aquí a Collserola i veies el bosc, molts arbres que estan ben adaptats al nostre clima, vull dir, a passar set, que els veies que es morien, i branques enormes que es morien. És aquest el problema de la sequera, que a poc va fent, i l'acúmul de temps de no ploure seca basses, seca pantans i seca boscos.
I el que avui dia és un bosc, que és el que va passar al Sàhara fa mil·lennis, després es converteix en un desert. I esperem que això no passi, perquè l'any passat ja vam tenir unes pluges normals i aquest any anem en superàvit, o sigui que passem d'una banda a l'altra. Passem d'un cantó a l'altre. Sí. I ara que parles de cantó, precisament, ara que estem a l'altre cantó de l'Observatori Fabra, que estem al cantó més del vessant del Vallès, aquí a Can Coll, precisament m'agradaria aquestes aportacions de dir com és de diferent d'un cantó a l'altre Collserola, perquè igual que la diem que és biodiversa, que és molts ambients diferents, també el clima ho condiciona. Sí, aquí el fet Collserola, la forma geogràfica que té, que va paral·lela a la línia de la costa, per dir-ho d'alguna forma, varia molt el clima, tot i que no és una serra molt gran, no és una serra molt alta, no és el Montseny perquè ens entenem, aquí ja només els 500, 400, 500 metres que tenim de carena ja fa suficient de barrera entre el que és l'aport del mar, la influència del mar a l'interior. Tota la zona, diguem, que dona cap a Barcelona seria un clima marítim, plenament marítim, mediterrani, tot és clima mediterrani, però seria un clima més en una influència marítima important. Això, per exemple, es nota sobretot en les nits al Fabra, les nits a Barcelona, són molt més suaus que no pas cap a l'interior, que ja aquí on estem, aquí a la zona del Vallès, al tenir una influència no tant del mar, sinó més de l'interior, afavoreix que l'aire fred es quedi i la marinada no ens afecti. Llavors, les nits aquí poden ser molt fredes, a l'hivern sobretot podem trobar, no és estrany, trobar temperatures mínimes al Fabra de 6, 7, 8 graus sobre zero pel matí i aquí arribar i trobar-t'ho tot gebrat en temperatures de 0, 1 o 2 sota 0. És aquesta la diferència de la influència marina en una banda i la falta d'influència en una altra. Tot i així, el Besòs i el Llobregat fan de passadís d'aquests aires, tant els vents marins, la marinada, com l'aire fred que entra des del Vallès se'n va cap a les zones, diguem, properes de Barcelona. El barri La Trinitat, Sant Andreu, Santa Coloma són molt més freds, per exemple, que la zona de Sarrià. És així, o sigui, són les diferències climàtiques que hi ha bàsicament per la mateixa orografia, i a vegades trobem aquí a Collserola hi ha valls que són superfredes, la zona de les Planes, Can Borrell, són com si fossin com olles de fred que es queda allà, queda tancat i poden tenir temperatures molt més baixes. A l'estiu, tot el contrari, el fet de la falta d'influència marina, aquí tenim temperatures molt més altes que no passa a Barcelona, saps? I després, si ja parlem dels vents, podem estar una hora parlant de com és el temps, el clima d'aquí, perquè realment és complexa. I tot i així tenim una petita serra, litoral, en poca alçada, i fixeu-se les diferències. Imagineu a la resta de Catalunya que trobem tot tipus de muntanyes i tot tipus d'ambients que realment conformen un país supercomplex climàticament. Sí. Quim, això s'ha anat més enllà d'una conversa d'ascensor, que solem parlar del temps, i que ens has fet una aportació de detalls i de coses molt interessants. Gràcies per compartir la teva experiència. Jo, quan vulgueu, ja et dic, la meteorologia és la meva passió, en la qual estic disposat sempre. D'acord? Sembla que ha quedat bastant clar. Sí? Perfecte. Adéu.